Sabem com canta un tenor, dos i també tres, però com canten junts 12, doncs així. Vincerò, vincerò. Al stani niemnie sagliette, tu saierò, se saiadò. I és que aquest grup de veus privilegiades mescla gèneres musicals que combinen elements d'òpera, sarsuela i música pop, i la varietat vocal es reflecteix també en la selecció de les cançons. Hi ha des de cançons de Michael Jackson a O Sole Mio o Nessun Dorma de Puccini. La varietat és molt gran, i si a això li sumem el talent dels que fan aquest espectacle, tot combina perfectament. Coneguts a molts països, aquesta era la primera vegada que venien a Mallorca, però se'n van anar encantats amb el públic i amb l'illa. Al Regne Unit i molts llocs d'Europa fa molt de fred i està nevant, però aquí el sol brilla com si fos estiu. Per això hem anat a nedar demà i també hem agafat les bicicletes. Ha estat fantàstic. Bones temperatures fora de l'auditorium i també a dins amb aquestes veus que volen demostrar que l'òpera no és gens avorrida.